Deixo el meu cos cansat, de Marta Pérez Sierra. Deixo el meu cos cansat, el penjador dels abrics, com una despulla més, la gabardina vella o el tabard de pana. Ja no em fa servei. Deixo els bons moments dins els testos del jardí, que floreixin cada any i tu els reguis i esporguis. Deixo 4 duros amagats a la llauna de la farina, a la lleixa de la cuina. No en tinc més, no busqueu. Deixo cançons i dibuixos, ganes de viure més, de besar-te entre les celles i acaronar-te els peus. Deixo un bocí de mar a la recambra del passadís i la llengua fora acabada, el llengot que instrueix, la paraula que brolla.